El naixement de l'elefantet. Milo, demà podríem pintar la casa de l'arbre. De quin color la voldries pintar? Marró trobo que quedaria bé. Molt bé, d'acord, però també hauríem de fer unes quantes cadires per la terrassa i podríem penjar un gronxador al tronc. Què ha sigut aquest soroll? No ho sé, però semblava un elefant. Un elefant? Anem-ho a mirar. Coita, Milo, tenia raó. Hi ha una elefanta. Que gran i que maca. Hola, nois. Encara que parleu xiu-xiuejant, jo us sento de molt lluny. Si no hem dit res. Fa una estona parlàveu de pintar la casa de l'arbre? Caram, vaja, sí que ens ha sentit, doncs. Sí. Esclar, amb aquestes orelles tan grosses. Hem sentit un soroll i hem vingut a veure què passava. No és res. Només que estic embarassada i donaré a llum ben aviat. De debò, tindràs un elefantet ara mateix? Crec que sí, però no n'estic del tot segura perquè és el primer cop. És increïble. Que bé! Veurem com neix un elefantó. Que emocionant! Ens podem quedar a veure-ho? T'ajudarem en tot el que necessitis. D'acord, que em vulgueu. Així no estaré tota sola. Et fa res que ho vagi a explicar als nostres amics? Quan sàpiguen que hi ha una elefanta embarassada i que està a punt de donar llum, es moriran de ganes de veure-ho. Fes, jo no em mouré d'aquí. Doncs jo em quedo a fer-te companyia. Que bé, que bé! Mumu! Rita! Alfred! Talalo! Heu de venir a veure una cosa increïble! Ara no, Olga, que estem dormint. Mumu, et prometo que us encantarà! Au, va, no pot ser tan important. No tinc temps d'explicar-t'ho ara. Vinga, veniu amb mi, us prometo que us agradarà molt. Olga, tothom dorm i jo tinc son. Si no em dius què és, me'n torno al llit. D'acord, entesos. Hi ha un elefant a punt de donar llum. Genial, me'n torno a dormir. Una elefanta! A punt de donar llum? Naixerà un elefantet ara mateix! Amunt, nois, que està a punt de néixer un elefant! Per què crides, Mumu? Està a punt de néixer una cria d'elefant! Veniu corrents! És increïble! Jo fa anys vaig veure néixer un rinoceront i... Un naixement és una cosa meravellosa, és fantàstic, és... On és, Olga? Ara hi anirem, tingues paciència. Què? Paciència? Va, Olga, va, digue'm on és. Vull veure l'elefanta ara mateix. No feu tant soroll. És que això és increïble. La cria d'elefant té la mateixa veu que el Milo. Hola, Mumu. I sap com em dic, és impressionant. És que és en Milo, la cria encara no ha nascut. Ah, esclar, ja ho sabia jo. Sembla mentida que dintre la panxa hi pugui tenir un elefantet. Dintre la panxa? Sí, Mumu, les cries surten de dins de la panxa de les seves mares. Ja ho sabia, ho sap tothom, això. Però una pregunta. Com hi ha arribat la cria dins la panxa? Oh! Bé, Mumu, això és una mica més complicat. Però des de llavors, l'elefanta l'ha portat a dintre durant 2 anys. Ui! Crec que està a punt de sortir. Podem fer res per ajudar-te? Home, podríeu anar pensant un nom pel meu fillet. Ai, a mi no se m'acut res. Andreu! Molt bé, es dirà Andreu. Ja surt! Guaiteu, se li veu el cap. Ja gairebé ha sortit tot. Que gros! Que maco! Benvingut al món, Andreu! Atrap! A la Mumu ja no li fan por les rates. Mumu, avui al matí he vist una cosa que no t'agradarà gens. Què has vist? Em fa por explicar-t'ho, perquè l'últim cop que em vaig veure una
Et vas posar una mica histèrica. Rita, no diguis bestieses. No hi ha res que tu puguis veure que em posi histèrica. Per més esgarrifós que sigui. Va, digue-m'ho. Com tu vulguis. Mumu, avui al matí al bosc he vist una rata. Què? Auxili, auxili! Ja t'he dit que et posaries histèrica. No estic histèrica, no estic histèrica, no estic histèrica. És que tinc ganes d'estar aquí dalt. Segur que no et fa por baixar a terra? No, esclar que no. Així que si et faig baixar creus que no et passarà res? Tu no ho faries, això, oi que no? Rita, no ho facis. No ho facis. No ho facis. Auxili, rates! Ui, Ui. ho veus, Mumu? No t'hauria d'haver dit res. Només era una rata i era al bosc. Ja saps que com que et fan por els hi vam demanar que sisplau no vinguessin. Ai. Fa anys que no se'ns acosta cap rata. Va, no siguis ximpleta. Baixa, que aquí no hi ha res. De cap manera, no penso baixar d'aquí, Rita. Molt bé, d'acord. Doncs jo me'n vaig amb els altres a berenar. Ai! Hola, Rita! Saps què eren els crits que hem sentit? Ai, era la Mumu, que s'ha posat histèrica quan li he dit que havia vist una rata al bosc. Oh, però si ja saps que a la Mumu li fan pànic les rates, per què li has dit? Ai! Em pensava que després de tants anys ja no li farien por. Ai! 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 Saps què? Podríem fer alguna cosa perquè deixés de tenir por de les rates. I què podríem fer? Tinc una idea, escolteu. Podem convertir el cotxet en una rata i fer que empaiti la Mumu fins que quedi rendida. Quan estigui tan cansada que no pugui més, el cotxet rata se li acostarà lentament i la Mumu haurà d'acceptar que les rates no fan por. Jo ho trobo una mica cruel. Ja, però és l'única manera que no tingui por de les rates mai més. A veure què passa. Ja n'estic tipa d'estar-me enfilada al tobogan. Val més que baixi. Però què passarà si ve una rata? Ara que ben mirat fa anys que no en veig cap. Potser la Rita només m'ho ha dit per espantar-me. Vinga, seré valenta i baixaré. Auxili! Una rata gegant, lletja i peluda se'm vol cruspir! Ajudeu-me, sisplau! Ajudeu-me! Ajudeu-me, sisplau! Ui! Rateta, sisplau, podries deixar d'empaitar-me? Escolta, rateta,
fem un tracte. Si m'has de mossegar, mossega'm d'una vegada, però ja n'hi ha prou de seguir-me. Jo ja no puc donar ni un pas més. Espera un moment. No deixes d'empaitar-me, però no em fas res. Ets una rateta molt estranya. Em pensava que em mossegaries. Hola, Mumu. Què hi fas aquí terra? No us ho creureu. Hi havia una rata que m'empaitava i jo em pensava que se'm menjaria, però quan m'he aturat no m'ha fet res. I ara encara et fan por, les rates? Em sembla que ja no.